amb idees pràctiques de cara a tenir pel pròxim curs o el que sigui. Per tant, el pretext seria quan estudiava anglès sempre ens comentaven que escoltar música, llegir les lletres de les cançons, podia ser una bona manera per millorar l'idioma. I, per tant, quan vaig aterrar a Sheffield vaig pensar si això era... Si això m'ho deien amb l'anglès, per què no pot funcionar amb el català? I, de fet, com diu García y Alonso, la música és una eina ideal per l'aprenentatge d'una llengua estrangera, ja que és un recurs motivador, per una banda, però és que, a més, és evident que té un caràcter didàctic que posseeix un component lúdic. Per tant, i com a conclusió, la música ens serveix per... per connectar més amb els nostres estudiants i que tinguin ganes i que estiguin l'engagement que es diu en anglès, que sigui molt més abundant a les classes de llengua catalana. El context és important perquè aquesta unitat didàctica que s'ha dut a terme a Sheffield està ideada per un grup B1, B2, és el segon any, per tant, que estudien llengua catalana, són, en general, cursos força intensos. I històricament, i almenys fins aquest últim curs, teníem 3 hores setmanals de llengua catalana que les dividíem per 1 hora de gramàtica, 1 hora d'expressió oral i 1 hora de cultura. Per què dic això? Perquè aquestes 6-7 classes diferents que us comento d'aquesta unitat didàctica les feia a l'hora de cultura. Per tant, no és una unitat didàctica que s'ha fet en 2 setmanes 6 classes seguides, 7 classes seguides, sinó que fent 1 hora cada setmana hem estat gairebé la meitat d'un semestre amb aquesta unitat didàctica. A classe ja havien escoltat, entre d'altres, Zon, Toni Afon, Oques Grasses, Els Amics de les Arts. Per tant, la música catalana ja és una cosa que des del primer dia que aprenen català ja estan habituats. I a més, venim d'aquesta unitat didàctica just després d'haver treballat la Guerra Civil i la literatura d'exili, ja que han llegit una adaptació de Pedra de Tartera i han analitzat corrandes d'exili. Per tant, un cop amb aquest panorama, vaig pensar que començar amb la nova cançó era el següent pas per explorar la cultura del segle XX i passar del camp literari al camp musical. A més, ara parlaré dels objectius d'aquesta unitat didàctica, que es podrien dividir en 2 grans blocs. El primer bloc són objectius lingüístics, que seria el primer, repassar continguts gramaticals que ja s'han vist anteriorment, com el condicional, el subjuntiu, pronoms febles. És important dir que és repassar, és a dir, amb aquesta unitat didàctica el que fan no és adquirir aquests coneixements, sinó que és reforçar-los. És una unitat didàctica que es du a terme el segon semestre, per tant, veuen coses a nivell lingüístic que han vist el primer semestre. El que sí que és nou és el segon objectiu, que és aprendre nou vocabulari i frases fetes en català, que més endavant ja us comentaré com. També familiaritzar-se amb la realitat lingüística del català, els territoris on es parla, quines polítiques lingüístiques, problemàtiques, i és que, com us comentava, durant el primer semestre, a part, també han estudiat les diferències dialectals dels països catalans, sobretot centrant-nos en el xerrà mallorquí i en el valencià. I l'últim d'aquest bloc seria l'objectiu d'indagar diversos materials periodístics, com podrien ser reportatges audiovisuals, notícies i entrevistes escrites. Per altra banda, el segon gran objectiu és descobrir les diverses onades musicals en llengua catalana des de la nova cançó fins a l'actualitat, com ja diu el nom del taller d'avui, detectar els principals exponents de la cançó i algunes de les cançons més icòniques i representatives, i finalment contextualitzar les cançons i els artistes en una època determinada i la situació del català en cada moment. Com ho treballem, doncs, a Sheffield? Com veieu a l'infogràfic de la part inferior, la nova cançó hi dediquem 2 sessions, al rock català també 2 sessions, i a les últimes 2 dècades
he posat una o dues sessions perquè dedicaríem una classe i mitja. I és que, com que aquest any ho hem hagut de fer en línia, per això hem hagut de dedicar-hi més temps, perquè tot es fa més farragós fent-ho en línia. Però, tot i així, començàvem cada sessió amb un contingut més teòric per contextualitzar els moviments arreu, a més, amb la diferenciació entre territoris de parla catalana. És un contingut teòric que no passava dels 10 minuts, perquè ens entenguem, per tant, molt breu i concís en llengua catalana, és a dir, l'anglès, quan trepitja en l'aula, ja no s'utilitza, a no ser que tinguin dubtes com es diu aquesta paraula, etc. Per tant, totes les explicacions eren en llengua catalana. I parlem d'onades musicals, perquè també és interessant veure que no només, perquè com són bastant, només veuen la part anglosaxona, que vegin que tot el món hi ha onades musicals, que no només, per exemple, Anglaterra amb els Beatles va ser una onada musical o ara amb la música pop, sinó que a tot arreu i en totes les llengües hi poden haver onades musicals. Parlem dels principals exponents i algunes cançons i mirem el dossier de cada moviment. I és que cada un d'aquest moviment he preparat un dossier en què trobem 3 o 4 cançons i els exercicis. Per tant, ells tenen, abans de començar les sessions, ja tenen un dossier amb les activitats i també treballen bastant a casa, ja sigui com a activitats prèvies o com a conclusions finals. I com que crec que la majoria no tenen d'aquí, no teniu uns estudiants anglosaxons, desconec com funciona molt la resta, però en general els estudiants anglosaxons treballen molt a casa. Més que res perquè són estudiants que estan estudiant la llengua i la cultura i, per tant, dediquen molt de temps a casa a preparar-se les classes i per això puc tirar molt de materials a casa. Per tant, ara, el següent pas que d'ara serà explicar-vos breument aquestes 4 onades musicals, només per donar-vos pinzellades del que toquem a classe amb aquests minuts de contextualització més teòrica. De la nova cançó ens serveix perquè podem treballar a l'exili. Aquí ens va molt bé i queda el sobte i també els enganxa a parts iguals quan veuen que als anys 60, als anys 70, cantautors, grups catalans, havien de marxar a l'estranger per poder fer recitals de música i cantar les cançons com les havien escrites, sense por de que els censuressin. I també parlem de la censura i com artistes podien esquivar aquesta censura. I, finalment, veiem qui són els 16 jutges i el grup de folk com a referents. Evidentment, no explico detalladament qui va formar part de cada grup o institució, però, si més no, que els sonés el nom. Després saltem més cap a l'actualitat, més contemporàniament, amb el rock català. I aquí sí que hi ha un moment transcendental que, a més, aquest juny va fer 30 anys, que és el concert del Sant Jordi del 91, amb el que s'anomena els 4 grans, com eren Sau, Els Pets, Sopa de Cabra i Sang Traït. A més, i aquí també és important, i això també m'ho tiro una mica cap a casa, com que no sóc de Barcelona, també és important el pes de comarques, és a dir que van ser grups de fora de la província o de la ciutat, de l'àrea metropolitana de Barcelona, qui va tirar endavant aquest moviment musical. I finalment, i només deixant entreveure, parlem una mica d'una possible promoció del català per part de la Generalitat de Catalunya per saber més que res què els semblaria si és veritat que la Generalitat va donar diners i, per tant, va finançar els grups perquè cantessin en llengua catalana. Saltem segle XXI, de l'any 2000 al 2010. Com veieu, el rock català, la nova cançó, tenen etiquetes conegudes per tots. Però després, sembla que de moment aquestes etiquetes no existeixen i com tampoc n'he volgut crear jo de noves, el que he fet és separar-ho per dècades. El que fem del 2000 al 2010 és, insisteixo, amb la força de la música al País Valencià i a les Illes Balears, perquè aquests dos territoris sí que havien tingut importància en la nova cançó,
però queden molt diluïts durant el rock català, i que torna la cançó protesta de la mà de diferents cantautors. I, finalment, l'última dècada, que parlem doncs, de l'esclat de les noves músiques, que hi ha músiques de tot tipus, que també em serveix per enganxar més els estudiants, perquè, en el cas de nou, els estudiants que tinc, en general, els agrada un tipus de música com podria ser el rap, el trap. Doncs si saben i veuen que també hi ha aquest estil de música en llengua catalana, també és una altra manera per enganxar-los. També donem més importància a les veus femenines, unes veus femenines que van quedar més silenciades durant el rock català i al començament del segle XXI, però que ara tornen a donar, tenen a tenir importància, igual com els festivals, que de fet els propis estudiants, almenys alguns dels festivals, ja els sona el seu nom. Per tant, un cop dit això, anem a fer la primera activitat en grups. Aquí he posat uns 7 minuts, però podem de més i de menys, però per tant una cosa escueta, que tampoc ens ocupi molt espai, i és que us posaré una mica trampa. Abans de dir-vos quins grups i cançons treballo jo a Sheffield, vull que vosaltres digueu quins treballaríeu, per tant, quins grups o cantants o cantautors treballeu o treballaríeu a classe, i si en podeu escollir un per cada onada musical. I la segona activitat, la segona part d'aquest exercici, és pensar el nom d'alguna cançó que treballeu a classe o que us agradaria treballar. Només el nom de la cançó. No quins aspectes treballaríeu, sinó només el nom de grup o cantant i d'alguna cançó. D'acord? Per tant, ara, sí. Us passaré per un enllaç a una presentació on allí, un moment, a través d'aquest enllaç trobareu una presentació PowerPoint on hi ha, que ja veureu, la primera activitat, i són totes les activitats, però us demano que només estigueu a l'slide de la primera activitat, i els enllaços a diferents grups. I és que ara treballareu en grups, ara la Laia us posarà en grups, crec que hi haurà 4 grups, diria, que podrem treballar en 4 grups. Per tant, un cop estigueu al grup, el que us demano és que obriu l'enllaç al document de grup 1, grup 2, grup 3, grup 4. Veureu en quin grup esteu i, per tant, podreu detectar ja quin serà el vostre grup. Oh, crec que ara es necessita un accés, no? Ens has dat un accés a l'enllaç? Sí, tens raó, perquè el del primer torn ho havia donat i el del segon torn, com són enllaços diferents. Clar. Perdoneu, ara ho faré. El que us deia, quan estigueu dins del grup, que veureu si és grup 1, grup 2, grup 3, grup 4, el que us demanaré és que canvieu el vostre nom i surti i poseu 1, 2, 3 o 4 abans del vostre nom, perquè així ens assegurem que la segona part, quan treballem de nou amb grups, esteu amb els mateixos grups. Per tant, ara, en principi, crec que us hauria de funcionar, si m'ho podeu confirmar. Sí, sí, ara ja sí. Perfecte, gràcies. Doncs, Laia, quan vulguis, diria que sortiran 4 grups. Estem tots? Sí, ja estem. Aquí, per tant, us he fet, com us comentava, perquè diguéssiu, abans de dir-vos què treballem a Sheffield, quines cançons treballem a Sheffield o quins grups, volia més o menys saber què havíeu posat. Valtros, per tant, dic noms que heu anat apuntant, per exemple, de la nova cançó, el grup 1 ha apuntat Raimon, Teresa Rebull, dels 2000 al 2010 Espancat i del 2011 al 2021 Pupiles. Perfecte, perquè això també té una representació bastant àmplia dels països catalans. El grup 2 han apuntat moltíssimes coses que m'aniran genial. No tindré temps ara de compartir-vos-les amb totes, però teniu accés, perquè com teniu accés al PowerPoint podeu obrir tots els enllaços.
però de la nova cançó torna a sortir Raimon, Guillermina Mota, Lluís Llach, Ovidi Montllor, de rock català, Sau, Pets, Gossos, Centreí, Lax en Busto, del 2000 al 2010, Els Amics de les Arts, Joan Miquel Oliver, de més actualitat, Mishima, Judit Nederman, del grup 3, noms nous que no hagin sortit, per exemple, a l'actualitat, la Fúmiga, el Diluvi o Charango, i el grup 4, també de la nova cançó, Raimon i Maria del Mar Bonet, han repetit també amb Sau, un grup que no havia sortit fins ara i han posat la cançó de Posa'm Suc de Macedònia, i finalment també Charango amb músic de carrer. Això serien més o menys els diferents grups i cançons que han anat sortint. El que us demano ara és si algú voldria explicar si per fer aquesta graella heu seguit algun tipus de criteri. Si algú vol explicar si han seguit un criteri. Sí, qüestions personals. Nosaltres, per exemple, al grup 4, no sé si hem d'anar per ordre o no. No cal. Havíem decidit fer una mica de paritat entre homes i dones i, de fet, Raimon havíem pensat posar Maria del Mar Bonet, però també després hem vist que Raimon té alguna cançó com el Pi de Formentor, per tant, la vessant més literària, o també les cançons, els poemes musicats d'Ausias March, i, per tant, hem prioritzat el punt de vista del contingut valencià. I després, pel que fa a Macedònia, sí, l'hem afegit, sobretot, això pel referent femení, i Charango, doncs, músic de carrer, potser pel videoclip, per veure una mica els paisatges de Barcelona i per fer-se una mica la idea de com són els seus carrers. Com no, Sau, Boig per tu, l'hem posat perquè és gairebé un himne, ens l'hem de saber de memòria, però bé. Perfecte, moltes gràcies, Sara. Algú altre, d'algun altre grup, voldria intervenir? Sí, per exemple... Ai... Tranqui, Anna, pots anar tu. Sí. Laia, si vols, pots xerrar tu. No, ves, jo després, cap problema. Doncs en el grup 1 hem estat mirant i hem proposat Teresa Rebull per també tindre un poquet d'immersió rossellonesa i també un cantant Raimon valencià, per, òbviament, per tot, òbviament, vull dir, és que no cal ni explicar-ho. I també s'ha proposat Pi de la Serra. Sí, hola, valenciania a tope. Ja després, en el rock més contemporani, hem proposat Espencat. Aquesta ha sigut una aportació meva molt concreta perquè, per exemple, jo aquesta cançó la tracte molt amb els alumnes, sobretot la cançó de Quan caminàvem, perquè fa com un recorregut per València i, a més, així també es pot tractar la poesia estellesiana a través de versos que cita la cançó. I és molt interessant. A més, també fa cites dialectològiques, o fa un apartat en què canta una altra persona en un altre dialecte i és prou interessant també per aquesta mescla dialectològica. I Maria Arnal també s'ha proposat per comparar-la amb el Pep Botifarra. I així, en la cançó El ball del velatori, per favor, corregis-me, companya del grup 1, si no ho estic dient bé. Sí, és aquesta. És una cançó popular valenciana. Fan els dos. Exacte. I després estàvem dient que de la ultimíssima i contemporània cançó proposar la cançó de Baixa, de Pupilles, per també poder ser un poquet transversals a l'hora de la música i també dels aspectes de sexe, de gènere, que es tracten al llarg de la cançó. Dues filocats valencianes de ma classe de tota la vida. I aleshores, que millor que no parlen elles, que saben que canten bé i que pronuncien perfectament i poden ser un model de llengua i un model de música per als alumnes. I ja faré. No, perfecte, moltíssimes gràcies. Simplement, clar, són qüestions que jo em plantejava a l'hora de fer aquesta unitat didàctica. Ara us diré quines cançons treballem a Sheffield, però són qüestions que em plantejava. I, per tant, volia saber més o menys si us havíeu guiat amb un criteri que l'heu tingut, veig, molt bé, molt clar, més amb una activitat de menys de 10 minuts. Per tant, us felicito també per en 10 minuts haver escollit diverses cançons seguint un criteri. I quan escollia les cançons a treballar, tenia en compte, també intentava que hi hagués una representació de tots els països catalans, per no centrar-nos només en el Principat, dic centrar-nos en el Principat perquè és on soc,
I també fer una mica de paritat de gènere, que crec que també és important, que sempre els homes sempre ho han tingut molt més fàcil per sortir, per pujar als escenaris, doncs també hi ha dones que han fet molt bona feina i que a vegades no estan, no se les coneix tant. Per tant, ara que ho han posat més o menys en grup, ja anem endavant, seguim amb la presentació, perquè us passaré quines cançons treballem a Xefi. Aquí, amb tot aquest quadre, veieu que hi ha la nova cançó, el rock català del 2000 al 2010, del 2011 a l'actualitat, amb les cançons que treballem, l'autor, els aspectes lingüístics i els aspectes socioculturals. Veureu que hi ha cançons que heu escrit i noms de grups i cantants que heu escrit que també han coincidit amb el criteri que vaig escollir jo fa 2 anys per treballar-les a classe. I aquí seria un quadre resum que el tindreu disponible, que quan tingueu, si us interessa la presentació. I ara, breument, us explicaré què fèiem en cada una de les cançons. Per exemple, comencem tal com diu el títol de la sessió d'avui, de Lluís Llach a Rosalia. Per tant, comencem amb Lluís Llach, ja es podeu imaginar amb què acabarem. Comencem amb Lluís Llach, amb la cançó de l'Estaca, que ens serveix, a part de que llegeixen una crònica amb un titular ja cridaner, com Jo era tan política com Julio Iglesias, el que ens serveix la cançó de Lluís Llach és practicar l'imperfet i també introduir el tema de la censura, perquè a veure si saben quin significat és l'Estaca, què creuen que pot significar metafòricament en aquesta cançó i quin significat li donen a tota la cançó. Quan, i en un cas, en un grup, van ser ells que se'n van adonar que l'Estaca potser era una metàfora de la dictadura de Franco. Per tant, ja són ells que fan una pròpia reflexió, no només lingüística, sinó en aquest cas cultural. La següent cançó, i aquí surt també hi ha la presència de les Illes Balears amb Maria del Mar Bonet, amb la cançó Què valen aquesta gent, tot i que la lletra no és seva, però sí que és ella qui la va popularitzar. Tractem aquesta cançó com si fos una història, perquè de fet narra uns tràgics accidents de forma tal com passen, cronològica. Per tant, quins personatges hi ha, què fa cada personatge, però a més també ens fixem en la gramàtica, en concret els pronoms febles. Recordem que aquesta unitat didàctica és una unitat didàctica que es du a terme el segon semestre i el primer semestre s'ha fet un intensiu de pronoms febles. Per tant, els haurien de tenir bastant en ment. I acabem la nova cançó amb una cançó més esbojarrada, perquè no tot sigui més lacrimogen i trist, acabem amb La Trinca. Una de les cançons de La Trinca, que segurament no és la més coneguda ni de les més conegudes, que és Coses de l'idioma. Si no la coneixeu, aquí us he posat alguns fragments de la cançó, que ens va molt bé per aprendre frases fetes. De fet, és una classe on els estudiants riuen i s'ho passen bé, i que els estudiants anglesos riguin a classe també és força que no passa massa. Per tant, aquesta cançó va molt bé perquè aprenen frases fetes, miren si saben equivalències, perquè també tenen bon nivell d'espanyol, si tenen equivalències al castellà o a l'anglès, i també serveix per plantejar un debat, que és si hi ha o hi havia un conflicte de convivència entre la llengua catalana i la llengua castellana. Saltem, tot i que no massa, perquè és el rock català, però comencem amb una cançó de Sau, que és l'11 de setembre. Evidentment, just presento la cançó, abans d'escoltar l'11 de setembre, parlo de Boig per tu i del que ha suposat Boig per tu. Però no els poso la versió de Sau. Els poso la versió de la Shakira. Perquè podem tenir moltes pensaments sobre la Shakira i sobre la versió, però que una artista que la música l'escolten milions de persones decidís fa uns quants anys versionar una cançó i la cantés en llengua catalana, també la va cantar en castellà, però que la cantés en llengua catalana i quedés al seu CD, obre els ulls dels estudiants quan descobreixen que la Shakira parla català i, a més, canta una cançó en català. Per tant, serveix
de nou per captar l'atenció dels estudiants, que en el fons també és el que volem. Després, tirem enrere perquè mirem la cançó de l'11 de setembre. Si no la teniu en ment, comença, era un 11 de setembre de l'any 1977 i això ens dona peu a parlar, que els dic, tal, que els dic com que tenen mòbils o amb aquest any que ha estat en línia, busqueu què va passar a Catalunya l'11 de setembre de l'any 1977, que és la gran manifestació de llibertat, amnistia i estatut d'autonomia. Per tant, amb una simple cançó fem la transició, valgui la redundància, entre la dictadura amb la democràcia. També ens serveix per treballar altres temes més lingüístics, com els adjectius, en aquest cas. I si no, també els pronoms febles. Seguim, i més de la terra, del costat de casa, també reivindicació personal. Evidentment, quan tries cançons, sempre també hi ha una part personal quan les esculls. En aquest cas, la cançó Jo vull ser rei dels Pets. Llegim una entrevista on ens contextualitzen una mica el rock català, però ens serveix, i en aquest cas, per introduir també les habilitats de llengua i les competències de llengua oral, que és que fem un debat polèmic, i més polèmic quan estem al Regne Unit, que és el debat monarquia o república, sense entrar en polèmiques de monarquia britànica o monarquia espanyola, sinó com a sistemes en general, parlem sobre quins arguments hi poden haver a favor d'una monarquia i quins arguments a favor d'una república. Recordeu, tenen un nivell B1, per tant, tenen un nivell còmode per fer reflexions, però no per fer una reflexió d'un debat de 30 minuts sobre això. Però, si més no, si escriuen arguments i després els diuen en veu alta a favor d'una monarquia o d'una república, ja és una competència oral que estem treballant mentre estem parlant de cultura. I acabem el rock català amb un dels altres grans, que també ha sortit, amb Sopa de Cabra. En aquest cas, el Far del Sud ens serveix per treballar els adjectius, però també temps verbals. Com veieu aquí a la tornada, hi ha una combinació entre condicional i subjuntiu. I és que el subjuntiu és com una llosa que tenen els estudiants sobre... Parlo molt dels estudiants britànics perquè és la meva realitat. Com que amb l'anglès sí que existeix el subjuntiu, però és que no se'n fa ús, els costa molt, molt veure quan s'ha de fer l'ús del subjuntiu. Per tant, aquesta cançó i les que vindran, a moltes treballem el subjuntiu. Saltem al segle XXI amb Obrim Pas, fem la cançó de la Flama i Som, en aquest cas fem dues cançons d'Obrim Pas. La cançó de la Flama ens serveix per treballar la Flama del Canigó com a element cohesionador de tots els països catalans. I, a més, també els demano que detectin a la cançó, o a les dues cançons en aquest cas, les característiques dialectals del valencià. Recordem que el primer semestre ells ja han estudiat això. Per tant, els demano només que detectin quines característiques dialectals del valencià troben en aquestes dues cançons. I el mateix passa amb la cançó Alegria d'Antònia Font. Detecten les característiques dialectals del mallorquí i en aquest cas fan una reflexió escrita, de nou per també introduir la competència escrita, que és, i a tu, què et transmet alegria? I des d'aquesta cançó fan una breu redacció per saber què els transmet alegria i realment és una activitat que també és divertida de llegir després què transmet alegria als teus estudiants. Finalment acabem aquesta etapa amb Manel, un dels grans grups que quan saben, perquè llegim una entrevista i una notícia, que és número 1 de vendes o està número 1 de vendes a l'estat espanyol, també és una cosa que els sorprèn força. Què treballem? Amb la cançó treballem el condicional i el subjuntiu i amb l'entrevista i amb la notícia treballem els connectors. Ara ja sí, comencem amb l'última dècada, comencem amb Tant de bo de Charango. Amb aquest nom de la cançó, amb un tant de bo, ja indica que segurament treballem el subjuntiu. I, evidentment, amb tant de bo, treballem el subjuntiu i una activitat de la qual també us la recomano perquè crec que ha donat bons resultats, és localitzar les formes en present i, en algun cas, imperfet de subjuntiu que té la cançó i que les provin de passar en perfet i en plusquamperfet de subjuntiu. Un cop ho han fet,
els demano. Veieu alguna diferència de significat? Canvia el significat entre la versió que, del xarango amb la versió amb els temps canviats? Evidentment, és un exercici de reflexió lingüística força elevat i més per un B1. Però hi ha casos que a vegades que et sorprenen del nivell que tenen. Per tant, és un exercici que en el meu cas ha funcionat. I per tant, també crec que també m'he centrat, em centro en exercicis que sobretot m'han ajudat per donar-vos idees. Després, fem la cançó de roba estesa viu. Ai, perdoneu. Quins temes tractem? La cançó, per qui no la coneixeu, aquí també us deixo, i ho he deixat un fragment, ens serveix per revisar continguts que havien mirat a cultura a primer curs, com eren tradicions populars dels Països Catalans, cercaviles, diables, gegants, castellers. Tot això queda resumit en aquesta cançó de roba estesa i també amb expressions populars com fer pinya, els pregunto si saben d'on ve i si ho saben o fan relació amb els castells, millor. Per tant, això seria les cançons que treballem a Sheffield i acabem amb Rosalia. Amb Rosalia ens serveix, amb la cançó milionària, només té una cançó en català, de moment esperem que en puguin sortir més perquè és realment un reclam pels estudiants. De fet, m'ho comentava al taller d'abans, hi ha dues estudiants aquest any em van dir que s'havien començat a interessar pel català a través de Rosalia, que és, tractem un vocabulari, com per exemple la paraula aquí destacat, xaval, que normalment no treballaríem a classe. I a més, el serveix perquè és un vocabulari que si el següent any van de year abroad als Països Catalans, els pot anar bé també un vocabulari una mica diferent al que tractem a l'aula. I, com deia, acabem amb Rosalia, que és com el gran aparador de la cultura catalana actualment, perquè, de nou, no sé les realitats dels altres països, però almenys al Regne Unit tothom coneix la Rosalia, no per milionària, però sí per altres cançons. Per tant, ara, de nou, us torno a fer treballar. En aquest cas, perquè trieu cançons, us dic un màxim de 3. Si teniu temps de fer-ne més, espectacular. Si només en feu una, no passa res. D'una onada musical o de diverses, ho podeu escollir, que us agradaria treballar a classe i després que penseu quins continguts lingüístics i culturals podríeu treballar en cada una de les peces. No calen els exercicis concrets, que quedi clar. És a dir, no us demano aquí que ara feu un dossier d'activitats. Simplement, per exemple, amb aquest m'agradaria treballar l'imperfet. Amb aquesta cançó podríem treballar el passat perifràstic. No cal que sigui de nivell B1, B2. Pot ser nivell A1, A2 o C1. El que us vagi millor. Simplement és una reflexió que vosaltres pugueu fer per triar cançons i exponents de les onades musicals que vulgueu. Alguna pregunta? No? Teniu l'enllaç encara a la presentació? Que, per tant, allà, si aneu a l'slide 2, trobareu les mateixes activitats apuntades i on hi ha grup 1, grup 2, grup 3, grup 4, de nou hi haurà un document on podeu treballar de forma cooperativa. Veig que hi ha una mà aixecada. Dolors? Sí, només una pregunta sobre el procediment d'aquest treball de les cançons. Les escolteu a classe abans de començar la feina o ja les han escoltat ells? Quines activitats prèvies han fet ells, que deies que treballaven molt a casa? Només simplement per saber una mica què és el que es feia a classe, què és el que feien ells. El que es fa a classe és escoltar les cançons i treballar-les, exercicis que us he fet, sobretot de reflexió, treballs en grup. El que fan a casa és bàsicament el que deia que a vegades ho estava anotat, llegir entrevistes, mirar reportatges, aquesta feina és la que fan a casa. Escoltar les cançons les fem totes junts. Alguna pregunta més que tingueu? Doncs, Laia, si ara ho llegiré al xat, que no he tingut temps mentre parlava. Laia, si vols ja fer els grups, crec que tots tenen el número davant. Perfecte. Continuem. Només no tenim temps,
d'entrar cançó per cançó, però el fet que és un document col·laboratiu i que tot surt, tots els enllaços surten d'una presentació, d'un PowerPoint que teniu l'enllaç, si voleu entrar a veure els dels vostres companys, podeu fer-ho. Vull dir que en aquest sentit, per això ara no entraré en deteniment en totes, només destacaré les cançons. Ha sortit Raimon, ha sortit Charango, ha sortit també la cançó una altra vegada de Posa'm suc de Macedònia, Charango, torna a repetir, La fúmiga, Lluís Llach, també la Samantha d'Operació Triunfo, amb la mateixa cançó, La mestra de zona, més actual, Els amics de les arts també han sortit, i diria que l'última que ve ara és també Mireia Ribas. Vull dir que moltes coses, m'esteu donant també moltes idees per millorar la unitat didàctica o per treballar-les amb altres grups. Per tant, també gràcies, perquè sortiré també amb una motxilla Déu-n'hi-do de carregada. Per tant, anem ja al que seria, no, com deia, no tindrem ara temps per centrar-nos a parlar molt del que fem, però de cada una de les cançons que heu escollit, per tant, això de Ho posem en comú ja ho hem fet, i ara us plantejo aquesta pregunta sense grups, perquè no tindrem temps de fer un grup. Per tant, com avaluaríeu, vosaltres, aquesta unitat didàctica? Si algú vol, no cal que demaneu permís, obriu el micròfon i parleu. Si algú vol parlar, va. La que tu has exposat o la que nosaltres proposaríem a rendre les nostres cançons? No, com avaluaríeu vosaltres una unitat didàctica de música en llengua catalana? No sé si m'explico, eh? Sí, jo posaig... Com a contingut cultural, vale. Vull dir, com a activitat cultural, vols dir? Més que com a llengua. Aquí anava, vull dir, ho vols avaluar com a contingut cultural, com a contingut lingüístic, les dues coses? Clar, és que jo, per exemple, no el treballaré com a unitat didàctica, no, sinó simplement com una cançó. I és veritat que a vegades costa anar més enllà del fil de gaps i parlar una mica així, doncs, de què no has entès d'aquesta paraula o alguns punts en concret. És a dir, una fitxa, no puc valorar-lo com una unitat didàctica perquè fins ara no ho he imaginat així. Clar, suposo que l'interessant d'això és una mica el que ens has explicat tu, no? Que a partir d'una cançó aquí ja desenvolupes tot un altre tema, no? Històric o el que sigui. Llavors, clar, seria una avaluació ja no només de la cançó. O sigui, la cançó és com el que ens permet, com el... La contextualització. Sí, exacte, no? El primer moment en què et trobes aquest tema. I llavors ja avaluaries, doncs, no sé, doncs a partir de, per exemple, el Xavi Sarrià, que parla molt del tema històric i de la Guerra Civil, tot això, doncs, clar, pots començar amb aquesta cançó, llavors els dius, doncs ara feu una redacció sobre tal, no? Llavors els avalues la redacció. Però, clar, jo crec que no seria l'avaluació de la música en concret, sinó del que resulti de la música. És que jo potser penso més en això, que a partir del que tu has treballat aquí, que ells hagin de potser crear un producte diferent, però que en què es materialitzi tota la feina que s'ha fet. O fins i tot de dir, doncs mira, cadascú que agafi el tema que més li ha agradat dels que hem treballat o que més li hagi cridat l'atenció i doncs buscar-ne més informació i fer el que sigui. O si és pel que fa a continguts gramaticals, podem tirar cap a un examen convencional o no, o a través d'aquest producte final que hagin de crear. Per exemple, nosaltres amb la cançó El meu poble de Charango havíem dit de que ells descriguin el seu poble. Doncs a partir d'aquí ja els avalues alguna cosa concreta, però l'avaluació de la feina que s'ha fet fins a aquest moment és més una avaluació, jo diria, de la interacció, sí, de la participació a l'aula, no ho sé. Jo potser repetir, perdó. Sí, ah. Ai, val.
potser em repetís del que han dit les companyes, però jo veig aquí com dos tipus, no?, d'avaluació. D'una banda, a partir de les cançons en concret, a partir de les quals hem treballat continguts gramaticals o culturals i, per tant, avaluar aquests continguts, tipus. I, per altra banda, també se m'ocorre, per exemple, fer una exposició oral sobre una cançó. O bé donar-los una llista de cançons amb les diferents èpoques i que ells, a partir de la cançó que hagin escoltat i que els ha agradat, doncs, que facin com un briefing, no?, de, doncs, a nivell lingüístic, a nivell de varietat dialectal, a nivell de context, a nivell de grup, no?, d'artista, no sé. Per tant, crec que podem o bé partir del concret i avaluar continguts de tota índole o bé fer una exposició oral en el cas de que farem una seqüència, no?, sobre música catalana, per exemple. Exacte. Sí, jo una mica amb el pretext. Sí, una mica lligant això que últim que deia l'Estel, mentre anàveu parlant, anava pensant-hi, i sí, jo també faria com una avaluació final o com una activitat final o com una tasca final que tingués un punt de creació. I perquè si sentissin... Bueno, és una cosa que sempre m'hagués agradat fer, però no he acabat fent mai. Intentar buscar com una intertextualitat amb alguna cançó que a ells els hi marqui molt. Llavors que poguessin... No ho sé, potser és molt complicat de realment de posar-ho en pràctica, però que ells busquessin, haguessin de fer doncs, un text a partir d'una cançó catalana, com el que dèieu, no?, de la cançó del meu poble de Charango, que ells haguessin de descriure el seu poble, i si aquesta cançó els aboca en alguna cançó de la seva pròpia llengua que ells coneixen, doncs potser una mica lligat amb això que deia l'Estel, de poder fer una exposició oral sobre una cançó en la qual ells hi trobessin alguna intertextualitat amb alguna cançó que ells coneixen de la seva pròpia llengua, i fins i tot, no ho sé, depèn de l'alumnat, del temps i de tot, de que ells fessin escoltar la cançó, per exemple, en el cas del Regne Unit, en anglès, no?, i que es busquessin algunes paraules, que intentessin trobar traduccions d'algunes paraules clau de la cançó en anglès, en català, per exemple, i que els donessin com al final de la posició com una llista de paraules clau en català i que el públic hagués de endevinar a quines paraules en anglès corresponen les paraules en català. No ho sé, vull dir, alguna cosa així. No, perfecte. Ui, ara us he passat l'avaluació que ho faig jo. Hi ha dos torns, gràcies, Laia, hi ha dos torns de paraula més. Si podeu ser breus, millor. Irene, si vols, parla tu. Vale. Jo, ràpid. A mi se m'havia acudit, de fet, és una cosa que jo havia pensat abans d'això ja, fer traduccions de les lletres. És a dir, no traduccions literals, sinó intentar realment fer una traducció que pugui encaixar amb la música i fins i tot fer concurs de traduccions o jo què sé, saps? Vull dir que em poden sortir coses xules d'això. Perfecte, gràcies, Irene. I per acabar... Doncs, parle o deixa estar? Sí, Anna, si pot ser breu millor, però parla. Ah, ok, doncs ho intentaré ser breu. Doncs, un poc, havíem comentat una cosa en el nostre grup, però arran d'això, jo sí que vaig tractar la cançó de Terra, d'Obrim Pas, i la vaig relacionar, primer, en aspecte d'ortografia, amb els sons de la S, la X, etc. I després, òbviament, avaluar-lo a través d'un Kahoot. I després, això relacionar la cançó amb el poema d'Estelles, del llibre de Meravelles, de Propietats de la Pena, i relacionar-lo també amb la cançó de Pau Sis, de Propietats de l'IKEA. I aleshores ells, com a final de PD, de unitat didàctica, ells, arran del poema, el que han de fer és, a través d'ells, a veure, si a València són molt músics, aleshores, si no, a través de l'autotune, del Guitar Pro, etc., crear la música. A través de nosaltres els donem les dues lletres per escollir la d'Estellers i la de Pau Sir, i ells han de crear la música, cadascú amb el seu estil, a través de l'ordinador. Perfecte. Gràcies a totes per les aportacions. Ara us explico com vaig decidir avaluar-ho al primer curs, que era a través de... Havien de crear, una peça, en aquest cas era una carta que els va sortir a l'examen final, que era escriure una carta a un amic o amiga britànica recomanant un cantautor o cantautora de la nova cançó i un de la música actual
argumenta per què has escollit aquests i esmenta alguna cançó que t'hagi agradat. Per tant, això era un examen, l'examen final, que els va sortir. I aquí volia, com que no hi ha els noms, ho puc compartir, models de resposta perquè més o menys pugueu veure si els objectius o no que m'havia marcat van poder quedar es van poder veure a l'avaluació. Recordo, és l'examen final del curs de B1. Per exemple, continguts o com ha adquirit continguts culturals. Un alumne va escriure: l'ús del català era limitat, bé, ja ho veieu, com a reacció contra la repressió. Després, l'Estac és potser la seva cançó més famós, recordeu, és un examen escrit pels estudiants, evidentment hi ha d'haver també errors, perquè segueix sent un dels himnes no oficials del moviment independentista. Per tant, aquí veiem com hi ha hagut també una mica d'interiorització, o força la interiorització més cultural i de contingut. I també altres fragments d'altres estudiants, com veiem el contingut més lingüístic. Per exemple, amb l'ús del subjuntiu, espero que el seu pròxim disc, que inclourà El meu cos, tingui més cançons del mateix estil. També perquè en el paràgraf final veieu que amb tres línies es fa ús de tres pronoms febles diferents i un bon ús d'aquests pronoms febles diferents. I el del mig, que per exemple l'he posat perquè diu: el meu grup actual preferit és Zoo, també anomena el cantant, el Pancho de Zoo. Per què he posat això? Doncs perquè em vaig adonar que el 80% dels estudiants havien recomanat cançons de grups que no havien vist a classe. Això, clar, això dona, és evident que, per tant, ells, i per voluntat pròpia, a casa han estat escoltant música en llengua catalana que no havien pogut veure, escoltar o tractar a classe. Sí que és cert que des del primer dia tenien una llista de Spotify amb cançons de diversos grups que havíem tractat a classe o que no, però, per tant, arran de l'examen vaig veure que realment s'havien estat escoltant cançons en llengua catalana, que era un dels grans interrogants que tenia, si després de la classe seguien o no escoltant música en llengua catalana. I, per tant, aquí acabarem. Moltes gràcies també per la participació. M'heu donat un munt d'idees, però m'agradaria saber què en penseu, què us ha semblat, si teniu alguna pregunta, si teniu consideracions, crítiques. Les crítiques són molt bones, per tant, si indolentes o positives. Teniu propostes de millora, etc. Per tant, ara us toca, amb aquests minutets que ens queden, si volem, com tenim 5 minuts bons per fer un espai una mica de reflexió i de torn obert. A mi m'agradaria saber què t'han contestat els alumnes en aquestes mateixes preguntes. Quan a final de curs els has preguntat què els ha semblat el curs, què els recomanarien o així, ells mateixos què et van dir? Clar, sobre aquesta unitat didàctica, és a dir, què en penses? Sí, sobre aquestes preguntes que ens has fet a nosaltres, ells què haurien canviat o què els va agradar molt? En general, he de dir, els anglesos et diran poc coses que no els han agradat, també. Almenys de forma que no sigui anònima. Si hi ha nom i cognom, rarament et diran una cosa, es queixaran per alguna cosa relacionada amb la matèria. Amb altres coses, endavant, però amb la matèria són més aviat així, almenys el perfil d'avui en dia que jo m'he trobat. Per això envio una enquesta anònima al final del curs, on entro a preguntar secció per secció què millorarien tant de les classes de llengua com de les classes de cultura. I és cert que la gran majoria, quan parlen de la valoració de les classes de cultura, parlen molt positivament de la música i, de fet, en algun cas, recordo, no diré la frase tal qual perquè no me'n recordo, però sí que havia dit que era un element diferenciador del català amb altres llengües que estava estudiant, perquè fins ara no s'havia trobat en cap llengua que posessin durant unes setmanes el focus
amb continguts culturals com la música. I també les enquestes anònimes que fa des de nivell de facultat-universitat, que per tant són molt més genèriques, no entren tant en detall com la que havia passat jo, perquè els demanen només l'opinió general de l'assignatura, alguns estudiants o força estudiants remarcaven que les classes amb música els havia agradat. Molt bé, gràcies. Jo més a nivell de comentari, volia donar-te les gràcies, Pol, perquè m'ha semblat molt interessant i, de fet, per exemple, a Moscou no hi ha el que és ben bé classes de cultura, sinó que hi ha les classes de llengua i llavors una mica com els elements culturals van afegit. I penso que és super interessant treballar la música i una mica com tots els elements sociolingüístics i de cultura que hi ha al darrere, perquè, no sé, aquests mesos que m'he estat com preparant pensava i com pots anar incorporant aquests elements, que és molt important parlar-los a classe per també conèixer la cultura i tot. I sí que m'havia plantejat la música, però crec que des d'aquest enfocament, no, d'escollir una cançó i parlem d'això, és, no sé, molt, molt dinàmic i molt positiu. O sigui que gràcies, perquè realment em sembla molt interessant. No, gràcies a vosaltres. Espero que et pugui aportar alguna cosa, Laia, al taller d'avui. Algú altre té alguna cosa que li agradaria dir, preguntar, criticar? Jo, si voleu, us comparteixo una iniciativa que vaig tenir, que no la vaig poder dur a terme, però quan vaig anar a fer les pràctiques a Belgrat, del postgrau de profe de català, vaig intentar fer una mica això que has fet tu, Pol, de fer un taller de cançons. De fet, tinc amics que són músics que ja estaven a punt de venir, ja tenien els bitllets i tot, però va venir el coronavirus a l'últim moment. I bé, de fet, ja us passaré del web, si voleu, però vaig fer com una mica de... Això, explicar-los que era la nova cançó, si no ho vam fer, però la planificació estava feta. I havíem de fer això, explicar una mica la nova cançó, la música folk i tot això, i perquè aquests amics fan música folk. I llavors els havíem de tocar el meu avi, el Jaume Arnell, a Les Corrandes Són Corrandes, una sardana i alguna altra. Eren com tres o quatre cançons. I llavors era com la idea era fer com una explicació del moviment i després cantar, o sigui, amb els músics de classe, no?, que cantaven les cançons, i havíem de fer, doncs, que ells també la cantessin, i fins i tot havíem d'acabar, doncs, ballant la sardana, no? I, bueno, és com un taller així que era molt xulo, que no es va poder dur a terme, però que està tot creat ja, que si algú té, bueno, fins i tot aquests amics que tinc, que si volguéssiu els seus contactes per viatjar a alguns dels vostres països, doncs potser fins i tot també podríem venir, no?, perquè... Bé, ells es van quedar molt amb les ganes de poder-ho fer. És bo saber-ho, Marina. Haurem de parlar amb l'Anna Castanyer? Jo alguna cosa que vaig fer aquest any que em va funcionar bastant bé, com també tot ha anat molt de forma síncrona i amb avaluació de l'expressió oral a partir d'àudios i coses així, vam treballar una mica cançons diverses, cadascú havia de fer una mica de cerca i havia de proposar tres cançons, després doncs, vam agrupar-les totes, una mica el que ja van dir alguns lectors l'any passat, que havien creat una llista de Spotify i tot això, i després ells havien de gravar-se presentant una cançó, explicant sobre què parlava i per què els agradava. Llavors, una mica la tasca era introduir una cançó com si féssim entre tots una playlist, no?, en un podcast, no?, en un programa de ràdio. I es va funcionar bastant bé. L'únic que, bueno, tampoc no vaig poder muntar ni res. Però bueno, i vam treballar una mica vocabulari, doncs, els instruments, què els transmetia la cançó, aquesta cançó em fa sentir, m'agrada perquè em sento tal... O en quins moments, també havien de dir, en quins moments del dia escoltaven aquesta cançó. I bé, va ser bastant agraïda com a tasca. M'ho apunto tot, eh? El que m'heu anat dient, moltes gràcies. Hi ha alguna cosa? Crec que estem ja justos de temps. Ja teniu el meu correu electrònic, si mai vulgueu, si voleu fer alguna pregunta relacionada amb això. També tindreu disponible també la presentació.
I si no em dieu al contrari, el drive dels lectors, tenia pensat tots els materials que han fet avui, si us sabria greu que ho compartiu amb la resta de lectors. Si hi ha algú que tothom està d'acord, més que res, perquè ja que hem estat treballant també conjunt, també fer-ho extensiu a la resta de la xarxa per si els hi pot anar, si els pot ajudar amb les seves classes. Sí? Doncs per mi seria tot. Moltes gràcies de nou.